En aquest vídeo explicarem com fer la multiplicació de polinomis. Abans, però, hem de saber com multiplicar monomis. Recordeu que en el producte de potències el que hem de fer és multiplicar els coeficients, deixar la lletra corresponent i els exponents sumar-los. Per exemple, en aquesta multiplicació faríem 5 per 3, 15, i x al cub per x a la quarta, x a la 7, que és el resultat de sumar 3 i 4. Mirem un altre exemple. Menys 4x a la cinquena per 6x al quadrat. Menys 4 per 6 són menys 24. I x a la 5 per x a la 2, x a la 7, ja que 7 és el resultat de sumar 5 i 2. Anem ara a multiplicar un monomi per un polinomi. En aquest cas, és tan senzill com anar multiplicant aquest primer monomi per cadascun dels monomis que conformen el polinomi. Anem a veure un exemple. Al quadrat més 5x menys 6 per 3x al cub. Multiplicarem 2 per 3, que són 6, i sumarem els exponents de x al quadrat i x al cub, que és x a la 5. I ara amb el següent, 5x per 3x al cub seran 15x a la quarta i menys 6 per 3, menys 18, x al cub. Què passa quan hem de multiplicar polinomis? Ho podem fer tal qual hem fet amb els monomis i multiplicant terme per terme. Però una forma molt més senzilla és fer com havíem fet amb les sumes i amb les restes, col·locar aquesta multiplicació com quan multiplicàvem quan anàvem a la primària. Això és col·locar un polinomi a baix i un polinomi a dalt. I després sumar els resultats de les seves multiplicacions. Anem a veure un altre exemple. Multiplicar 3x al cub més 4x al quadrat més x més 2 pel polinomi 3x menys 2. El primer que hem de fer és col·locar, com hem dit abans, un polinomi a dalt i l'altre a baix. I comencem pel primer monomi de la dreta. Menys 2 per més 2 fan menys 4. Menys 2 per x fan menys 2x. Menys 2 per 4x al quadrat fan menys 8x al quadrat. I menys 2 per 3x al cub fan menys 6x al cub. I ara tornarem a fer el mateix, però utilitzant el monomi 3x i col·locant els resultats allà on toqui. Per exemple, 3x per 2 són 6x i el col·locarem a sota de les x. 3x per x és 3x al quadrat, que es col·locarà a sota del menys 8x al quadrat. 3x per 4x al quadrat fan 12x al cub. I finalment, 3x per 3x al cub fan 9x a la quarta. El següent pas serà sumar aquests dos resultats, menys 4 més 0, menys 4, menys 2x més 6x més 4x, menys 8x al quadrat més 3x al quadrat fan menys 5x al quadrat, menys 6x al cub més 12x al cub fan més 6x al cub i finalment 9x a la quarta més 0, 9x a la quarta.